Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui us vull parlar de les relacions familiars, del parentiu. Per això us parlaré de la meva pròpia família. Coneixereu els noms dels meus familiars directes, encara que he obviat els cognoms per no fer-ho més complicat. Parèntesi, nom és nombre, cognom, apellido. Doncs aquí teniu dues paraules pel vocabulari. Al final del vídeo tindreu més paraules amb la seva corresponent traducció. Doncs comencem! Aquest que està penjat d'una branca sóc jo, i aquest és l'arbre genealògic de la meva família. Us presento el meu germà Xavier, o Xavi, com tothom li diu. Al Xavi li encanta escalar. Aquesta d'aquí és la meva germana Laia, que canta en una coral. Aquests són els nostres pares. La meva mare Carme, que és una gran lectora, i el meu pare Francesc, o Cisco, com tothom li diu, el Cisco. Els meus avis per part de mare són l'avi Eduard, que com veieu li agrada anar molt a la platja, cada dia va prendre el sol, i l'àvia Mercè, que li encanta l'òpera. Els meus avis, a part de ma mare, van tenir a la meva tieta Núria, que gairebé cada dia surt a córrer, i el meu tiet Manel, que és un apassionat dels escacs. L'oncle Manel, els tiets també els podem anomenar oncles, només els tiets, no a les tietes, va tenir amb la Montse, la seva muller, a la meva cosina Marta i al meu cosí Josep, encara que tothom li diu Pep. Els meus cosins són, des de ben petits, castellers a la colla del barri. Tornant als meus germans, el meu germà viu amb la seva parella de sempre, la meva cunyada Neus, que fa uns pastissos boníssims, i el meu cunyat Joan, que és un boig de les motos, és el marit de la Laia. L'any passat, el Joan i la Laia van tenir bessons, i que ara són els més petits de la família. El meu nebot Biel i la meva neboda Mireia. Doncs aquí teniu tota la família al complet. Ara us faré un petit resum per si us heu perdut en algun moment. Germà, hermano. Germana, hermana. Mare, madre. Pare, padre. Avi, abuelo. Àvia, abuela. Tieta, tía. Tiet o oncle, tío. Cosina, prima. Cosí, primo. Cunyada, cunyada. Cunyat, cunyado. Nebot, sobrino. Neboda, sobrina. Doncs fins aquí la lliçó d'avui. Si us ha agradat o us ha servit el vídeo, doneu un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!